El nostre grup és un grup que dona servei a altres grups, fem anàlisis de proteïnes, diguéssim, i llavors col·laborem amb altres grups, per exemple, un grup que estan desenvolupant un possible fàrmac, doncs estem fent anàlisis per estudiar possibles efectes secundaris, o per estudiar com es distribueix, si arriba bé el tumor on ha d'arribar o no, coses d'aquest tipus. O sigui, són sempre coses de suport a projectes d'altres grups. Amb la proteòmica intentem analitzar quines proteïnes són les que hi ha en un tipus determinat de teixit o de cèl·lula o de tumor i en quines quantitats estan, perquè les proteïnes presents i les quantitats en les que estan varien entre diferents parts del cos i varien també quan hi ha una malaltia. Llavors això és el que ens pot donar pistes sobre, o sigui, mirant quines proteïnes són diferents en els tumors, podem tenir pistes de com atacar un tumor determinat, per exemple. Per la nostra part, diguéssim, el que hem fet és aconseguir posar a punt tècniques cada cop més, perquè a vegades aquests anàlisis no són fàcils, perquè són components que estan en molt baixes quantitats, treballem amb quantitats petites de mostra, llavors posar a punt tota la tecnologia per fer aquest tipus d'anàlisis, per preparar les mostres, per tot això, diguéssim, és sobretot amb el que hem contribuït en tenir aquestes eines, diguéssim, que poden funcionar pel projecte en els que treballem ara o els que treballarem els propers anys. Tot el que ara s'està fent per ajudar els pacients, per curar-los o per perllongar la vida, és fruit de recerques de fa uns anys que primer s'han fet a nivell al laboratori, amb cèl·lules, amb models animals, fins a arribar a aquesta etapa d'assaig clínic o alguna que realment es pugui començar a aplicar.